valorar positivament la reunió que hem tingut, amb el sentit que, evidentment, la solució al conflicte polític doncs, que hi ha a Catalunya i a l'Estat, evidentment, l'han de resoldre els dos governs, però que també és important que els dos governs, i en aquest cas doncs, el president del govern de l'Estat, doncs, també pugui escoltar quines són les opinions, doncs, en aquest cas, de les dues organitzacions sindicals més importants de Catalunya sobre la situació política i les solucions polítiques que han de venir. Les dues organitzacions, jo crec que avui doncs, estem satisfetes en el sentit que són de les organitzacions que fa més temps que a Catalunya demanem diàleg, que demanem que hi hagi una taula de negociació, que hi hagin solucions polítiques i que, per tant, comencem aquest procés. I, per tant, cal generositat, cal temps, cal negociació i cal discreció. Les organitzacions sindicals, si algú sabem, és negociar conflictes i sabem que bona part dels conflictes que solucionen bé són els que solucionen negociant amb discreció i anar macerant doncs, els punts per poder arribar a acords. Per tant, en el marc del diàleg, doncs, confiança al govern de l'Estat, confiança al govern de la Generalitat perquè puguin trobar aquests espais i res de posar pressió de per part d'aquestes organitzacions, sinó, al contrari, donar suport a aquest diàleg. Al mateix temps, si canviem a l'àmbit de la redrogació de les reformes laborals, doncs aquí ja no, aquí al revés. Aquí doncs, la necessitat urgent i immediata doncs, que puguem estar davant de la derogació de les reformes laborals de forma parcial o total. Nosaltres esperem que aquest 1 de maig puguem anar després de 10 anys i plantejar que aquest 1 de maig doncs, s'ha derogat parcialment la reforma laboral. I per tant crec que aquest és un objectiu i així doncs, una mica temporal és factible. S'ha aconseguit un acord ràpid i positiu, fins i tot amb la COE, amb els temes de salari mínim, no hi hauria d'haver problemes perquè, com a mínim, altres elements que teníem a sobre la taula, prioritat aplicativa de convenis d'empresa, subcontratació, ultraactivitat i alguns d'aquests aspectes abans de l'1 de maig puguin ser derogats. I també, doncs, com ha situat el Javier, l'element doncs, d'un acord en el marc de les pensions també necessari per la sostenibilitat. Per tant, ha estat una reunió doncs, que hem pogut traslladar i que hem pogut arribar doncs, també a parlar de qüestions concretes, com s'ha dit, doncs, situant doncs, el cas de Nissan, però que el cas de Nissan, al fons, també estem parlant del sector de l'automoció en el conjunt de Catalunya i com fem front a aquestes situacions empresarials concrets, però al mateix temps quines polítiques industrials per part de l'Estat, que té moltes més competències en política industrial que la Generalitat de Catalunya, però la Generalitat de Catalunya fem perquè el sector de l'automoció doncs, afronti una transició justa davant doncs, de la crisi climàtica, que evidentment un dels sectors en el futur més afectat serà el sector de l'automoció. I també doncs, en el cas de la petroquímica, la preocupació és evident i n'és conscient i també l'hem situat, que no només estem parlant de l'accident que es va produir ara fa unes setmanes, sinó que en els últims 8 mesos hi ha hagut 3 accidents en indústries petroquímiques i que, per tant, el sector i els problemes doncs, també de representativitat de les patronals per la intervenció del govern de la Generalitat i del govern de l'Estat en matèria de seguretat és important doncs, que coordinem estratègies i que coordinem estratègies des del territori. Per tant, per nosaltres, positiva, sense concrecions, evidentment, no ens ha assignat res, perquè tampoc ens pertoca a nosaltres, sinó a les nostres direccions a nivell confederal arribar a aquests acords, però sí que hem vist un govern amb ganes de diàleg i de trobar solucions polítiques tant en l'àmbit general de la política catalana com concretes que poden anar a sortir doncs, durant aquests propers mesos o any i també al mateix temps la voluntat que ens ha manifestat doncs, de poder veritablement doncs, derogar. Nosaltres creiem que ha de ser el més total possible, segurament hi haurà la pressió doncs, de les patronals perquè les derogacions de la reforma laboral sigui el més parcial possible. Aquí esperem doncs, que el programa i l'acord que tenen de govern i les mobilitzacions i la gent, i al final, al cap i al fi, la gent que demana doncs, polítiques d'esquerra, recuperació de drets socials, puguem tindre aquest proper 1 de maig doncs, ja concrecions importants.